Jo vaig arribar a la Terra Alta d'una forma una mica fortuïta. La meva dona, la família de la meva dona, per part de pare, provenen de la Galera, que és un poble molt petit d'Amposta, molt a prop d'Amposta, i als estius hi anem amb la canalla i passem uns dies i molt sovint fem excursions pel voltant. Després, amb el pas del temps, vaig començar a preguntar per tot arreu que volia garnatxa blanca de la Terra Alta. Em costava relativament trobar-ne perquè no era una cosa tan evident. El fet que és un vi blanc que sorprèn perquè trenca una mica amb els tòpics que tenim associats respecte al vi blanc. Tradicionalment pensem que el vi blanc és un vi afruitat, lleuger, fresc, que bevem a les estius com si fos un refresc en realitat. I en canvi la garnatxa blanca, encara que es pugui beure també en aquestes condicions i fins i tot es pugui percebre d'aquesta manera, també té molt més recorregut, és a dir, és un vi que pots maridar amb menjars molt més copiosos i amb més fonament, diguéssim, no? La cançó Vine és una cançó molt breu, amb una lletra molt breu, però que és una cançó que parla d'aquest acostament, d'aquest apropament, no? entre dos entitats, en aquest cas dos individus, però aquí el Sergi moltes vegades jugava amb la idea que qui s'acostava era el Macabeu o la garnatxa, perquè els dos es complementaven molt bé, no? Jo crec que el Vine és un bon marida molt bé amb la cançó Vine. Vine, recolza't al meu pit i escolta, digue'm el que sé.